Senyores i senyors, seguidament, per a tots vostès, farem unes cançons composades per un convilatà de la població, el senyor Joan Pujol i González. I res millor per començar que l'himne d'Almacelles, lletra i música del senyor Joan Pujol i González. Primers arranjaments, Diana Banda. Per a tots vostès, l'himne d'Almacelles. Sempre durarem. Cantem, cantem, cantem i treballem perquè el progrés del poble hi sigui constantment. Almacelles, terra ferma de ponent, on fa molts anys va vindre a viure molta gent. No es podia prosperar, no es podia dessecar, i els nostres pares i avis tots es podien mal menjar. Cantem, cantem, cantem i treballem perquè aquest poble sigui senzill i molt valent. Cantem, cantem, cantem i treballem i fem que tots nosaltres vivim ben contents. Almacelles generosa amb tots els seus visitants, pregueu a Déu que ho sigui com fins ara per molts anys. Almacelles primorosa, valenta i triomfant, i de tots els Almacelles en farem tirar endavant.